podem començar màxim el dia abans. És clar, la flor és un article perible, perecedero, que són els castellans. Llavors, ha de ser el dia abans com a molt aviat. Això quan és la flor, esclar, tot el que són complements de llaços, de cintes, de caixes, complements en general, això sí, ho tenim bastants dies abans. Comencem a preparar-ho ben bé un mes abans. Què preparem? Doncs mirant càrrecs, anem mirant tipus de bosses, tipus de rosa, el que pensem que tindrà més tirada. Bueno, el Sant Jordi es prepara ja una setmana abans, depèn de com caigui de la setmana, però bueno, la setmana, 2 setmanes abans ja es mira les roses, ja s'encarguen. Llavors la diada comença el dia abans, quan comença tot de preparar roses, de netejar-les, d'embolicar-les, tot perquè estigui tot preparat per l'endemà. Un volum molt important, no sé, tampoc, esclar, és molt important per un dia, però al llarg de l'any, no sé, potser representa un 6 o un 8%. El benefici, desde luego, bastant menys de lo que la gent es pensa. El volum de gastos que té muntar un Sant Jordi és molt important. De fet, el risc que tenim cada any, tampoc la gent se n'adona, no? De feina, moltíssima feina. De beneficis, sempre s'espera el Sant Jordi perquè és un dia que a l'any que és el que més es treballa. No passa que depèn de com vagi la crisi, això també es nota, no? Però per nosaltres Sant Jordi és un dia bo, per la venda i per tot.